donar la benvinguda al dia tan maco d'avui, especialment als que veniu de lluny, que no sou d'aquí, i també molt especialment a aquesta colla gegantera que s'inaugura avui. I en aquests dos gegants que tenim aquí per fer-los un bateig civil. Jo us volia presentar a la persona que ha estat l'ànima darrere de tota aquesta moguda. És una persona que també es diu Valentí com jo, o sigui que no pot ser dolent. Es diu Valentí Arisa. Bueno, de prova les meves paraules. Estic una mica nervós. Bueno, sí. Bueno, en primer terme, doncs això, moltes gràcies a tothom per estar aquí, per estar aquí amb nosaltres, per batejar aquests gegants i bueno, donar l'entrada a la colla, a la gent que som i entrar dintre del món geganter. I bueno, dit això, cediré la paraula a en Xavier Dalmau, que regidor de Cultura. Xerra. Que tenia més rotllo i hem decidit aquest mes de març per poder anar a practicar el més concert. Deixa de ser la boca oberta! Dic que primer de tot, jo crec que avui és un dia d'alegria i de joia, especialment per tots els veïns del poble i especialment per aquest regidor de Cultura, no? Que crec que és una feina que hem fet al llarg de dos anys, que vam començar a parlar amb una festa major, amb el Valentí que et van trobar, de que s'hauria de muntar una colla gegantera aquí a Palafoll, que era dels pocs pobles del Maresme que no en tenien cap, i creiem que com a poble i com a país, doncs, aquestes tradicions i aquests costums de cultura no es poden perdre. I per tant, el que hem fet ha sigut potenciar aquesta colla gegantera aquí a Palafoll, que avui inaugurarem i batejarem aquests gegants, i realment és un dia de satisfacció i veig la gent molt contenta i molt agraït de participar, que això ens anima a seguir endavant, treballant pel nostre municipi, i que la gent que abans tenia que marxar a fora, a altres pobles, a col·laborar o a participar, doncs ara almenys podrà decidir si es vol quedar aquí a casa, no?, a participar en la colla gegantera, i si més no, doncs podrà optar a marxar a una altra colla o a alguna altra entitat que vulgui participar. Per tant, creiem que Palafolls, mica en mica, ha d'anar creixent amb entitats culturals, que crec que anem per bon camí, i donar-los les gràcies doncs, a tothom per haver vingut avui aquí en aquest acte d'inauguració. Agrair també al constructor dels gegants per la paciència i bueno, per l'esforç que ha fet, que realment ha fet una molt bona feina. També agrair als companys de la regidoria, als tècnics, per la dedicació, a tothom que ha participat des d'intervenció, etcètera, etcètera, els companys meus de regidors, a l'alcalde, pel suport que ens ha donat en tot moment. I res més, voldria felicitar en el Valentí i que aquesta felicitació del Valentí serveixi per tota la colla gegantera de Palafolls, que ens teniu en el vostre costat d'aquí endavant per el que calgui, per molts anys. Passant i tot això, doncs, s'ha fet un gran esforç, no? Perquè s'ha fet des de dalt de tot, que no entre cometes es malgasti els diners, no? Però segons quina gent doncs, es malgasta els diners, aquí per la força valorada que es podien fer gegants i bueno, aquí els tenim. Perdoneu per tot escrit. Després també... Oli, Valentí! També agrair a mossèn perquè ens ha deixat un espai com mossèn Pere, que ens ha deixat un espai per poder estar treballant, que són les rugues parroquials, que molta gent ha passat per allà i ens ha vist treballant i fent coses. Després, bueno, ja està, no sé si m'oblida algú, agrair a tota la gent de la colla que ha tirat endavant tot aquest projecte. Com ara tenim, com podeu veure les camises, que era una sèrie de gent, no?, que han cosit la Remei, la Susana, la Neus, que ara mateix no està aquí perquè està al seu poble. Mira, per coses de les festes d'estiu doncs coincideixen el mateix dia. També la Maribel, la bon Maribel. Després també donar les gràcies a la Nyonyo i a la Dina, que ara mateix estan allà dalt, vale? per seguir impulsant la colla de grallers. I bueno, a través d'aquí, doncs, els grallers també han estat ensenyats per una persona que no sé si està aquí ara perquè no l'he vista, que és la Maria Àngels Ferreda. Maria Àngels? Amagada. Bueno, doncs, a la Maria Àngels, moltes gràcies.
ajudat molt a la cosa.